portant un vídeo de Fortnite, com no. I avui estic amb la nova actualització que han ficat, bueno, quan jo estic gravant el vídeo l'han ficat fa molt poc. Quan el pengi potser ja farà 3 setmanes que l'han pujat, però jo us dic que ara fa molt poc que l'han pujat, l'actualització, i jo encara no sé absolutament res. Absolutament res. Només sé que han sortit aquesta nova skin, està super xulo, i jo em vaig comprar aquesta skin, així que la provaré. I aquesta és com la paravela entre cometes. Es podria comptar com a paravela, així que utilitzaré aquest conjunt per provar la nova temporada Pesadilla antes de la tempesta. És un nou model que ha sortit. Tinc moltíssimes ganes de saber com és. No sé res, absolutament res. Bueno, diuen que sortiran com uns monstres raros. No sé, o un bitxos. No tinc ni idea, però a veure si aquest vídeo el puc penjar, perquè vosaltres suposo que ja us heu adonat que fa moltíssim temps que no penjo cap vídeo. I bueno, primer, no és cap publicació, no em dedico a això, o no de moment, de algun dia pogués. Així que faré vídeos quan pugui. I segona, hi ha moltíssims vídeos que no sé per què, on no me'l sobra, que m'ha passat molt, o me'l sobra però no està el vídeo sencer. Llavors ja he hagut de borrar mínim 3 vídeos i potser inclús més per culpa d'això. Ostres, una vela. Ai, la d'això sí. Ostres. Aniré aquí. Vale. A veure, encara no sé res. Ostres, mireu la boira. Hola, que xulo. Ostres, però què li ha passat a Loot Lake? Bueno, sembla... M'he perdut una actualització, però sembla que m'hagi perdut 3 temporades. Bueno, és la gràcia de Fortnite. No sé com s'ho fa, que sempre a una actualització posen la tira i mitja de coses. Òbviament, vull que la partida duri més de mig minut, així que cauré aquesta cosa. Vale. Que allà duro, bueno, 3 segons. 3 segons amb molta sort. Tío, no. Ai, les maldites informacions aquestes. A veure què no fa. Ara. Vale, primer farmeix una mica. Bé. I ara aniré allà, Ja no. Això aquí. Què? Vale. Dic, ja em passa com en l'ordinador antic, que anava amb moltíssim lag. Vale, a veure si hi ha algun fusil per aquí. Ningú fusil, en sèrio, hauré d'anar sense res. Bueno, pues, vinga, llancem-nos amb l'aventura amb un loot. No comentaré res del meu loot, la veritat. Però primer farmejaré una mica. Ai, no, tio. No he brillat tant d'arbre. Bueno. Això està bé. No m'agrada estar a prop de Loot Lake. Bueno, a veure, això em vull anar, però vull dir... No m'agrada perquè aquí, qualsevol em ve des de l'aire, m'aterritza al meu darrere i... ja em mata amb un subfusil. Si dic que sí, no, és que va ser un molt bon loot, però... El quataquismo apenas l'he provat. No sé ni com... Espera, no. Aquí. Ni com es potencia, vale, amb l'espai, vale. He d'esperar que es carregui tota la barra. Vale, bé. Només sé que està... Uepa! Això aquí... Tío.
Vale, m'escapo. Ostres. Que ningú ha vingut aquí? Ostres, que canviat que està l'hotel. Vale, això millor. Vaig a buscar-lo? Ja sí. What? Pues ara sóc jo qui s'escapa. Estoy. No, està aquí. Pam! Anda, què pensaves? Que sóc noob? Si és que no em coneixes. Vale, bé. M'agrada. Ja porto una kill. Nada mal. Per cert, a baix, quan m'han disparat abans... Bueno, ara... Crec que hi havia un sorbete. Vaig a per ell. Tio, què faig amb el sniper posat? Espera, primer. A veure un moment. Ostres, m'encanta que Fortnite el van canviant. Està xulíssim. I a més, les actualitzacions és que no són molt de pavo. Bueno, a veure, també... La pasta que està guanyant faltaria més. Ah, sí, és veritat, han posat nova la ballesta. També m'ho han dit. M'han dit algunes coses, encara que... Comprovar-ho no he comprovat res. Jo encara vull veure... Hòstia. Tio, no! No se m'ha mogut! Tio! No! Estava picant la D i sense voler picar la F que està al costat! Oh, tio! Que ràbia! Oh! Ostres! Saps què està passant aquí? Què són aquests zombis? Vaig a comprovar-ho. Vale, ara cauré... A les marques, a les runes, aquelles que segur que hi ha passat algun nou també. Caureu, jo crec que podria haver més coses noves. Vale. A veure si puc fer-me més d'una kill. És que aquella bala l'ha russat, de veritat, I està picant la D i se m'ha picat la F. Si ara mateix mireu el vostre teclat veureu que estan al costadet. I això és que és un error que em passa moltíssim. Ho he de canviar, ho he de millorar. Canviant. No, Tio. Tio, es pot construir... Ai, es pot saltar enmig de la vida? Com si fos el modo aquell del... caiguda? Bueno, caiguda? Vale. Oh, que guai. Puc activar la parabola com vulgui. Vale, aniré a les runes. A veure, vaig a mirar. No hi ha cap lloc que tingui un nom nou. Mira aquesta mateixa runa. Va, podia saltar aquesta, però va. Ja és massa tard. Bueno, vaya musicote, No sé si em saltarà el copyright per això, espero que no. No, en teoria no.
Bueno, ja em veig jo amb els copis. Encara no m'han ficat cap instrucció per copi, però... és que sí. Ostres! Què és aquesta cosa nova? Què... Vale. Això ho he de veure, ho he de veure. Ostres, què hi ha? Ara, sí. Què és igual? Vale, bé, un fusil. Però en la partida d'abans, la que m'he fet, heu vist, veia rebentada el... ¿Qué? ¡Hostia! ¿Cómo van a salvar el mundo? ¿Y em deixa bales? What? Hòstia, pensava que era un rival. Què? Bueno, mentre em deixeu bales, jo no tinc cap problema amb bales. Estaria bé que em donessin bales també de... A veure si et donen bales. Vaya motivadeta, Vale, ahí hay una escopeta. Que no me da nada mal. Ostres, vale, això són lo dels zombis. Els mataré amb l'escopeta. Tío. Pero bueno, a ver. Bueno, ¿y no me dejo balas? Ah, perfecta. En serio, Yo la ballesta. Ostras, vaya mal de cap, tío. Ahora esto está marchitado, la ballesta. A ver. Aquí. Joder, ¿en serio? Tío. Cuando me cambio el arma, en serio. Loco. 17. Anem a estar 17 aquests. Ostres. Que xulo. Hòstia, faig un altre? Vale. Ara que ja sé com funcionen. Tio, però estan massa xetaos. Sobretot els gordos aquells. Jo pensava que tenien 30 de vida o 40 els fluixos i 100 com a màxim els gordos, però 100 aquells gran. I no, els grossos aquells poden tenir més vida que tu. M'encantaria tenir algú d'això, reactiu. Bueno. M'agrada la nova actualització i m'agrada perquè tenint en compte que estava jugant contra gent de PC, he pogut matar un parell, és a dir, una cada partida. I bueno.
Bé, aniré a aquesta quieta. Vale. Ara que ja sé com funciona la cosa, el que he de fer, si trobo una ballesta, és que la ballesta va super bé contra els aquest, perquè els mata d'un cop i a més que els mata d'un cop i dispara molt més ràpid. Ara ja no ha de recarregar la bala ni res d'aquesta mena. Crec que tenen vida, potser es poden rebentar i tot i ja no hi ha això ara ho comprovo. Tio, en sèrio m'estàs dient? Vinga, tio, he d'anar-hi. Pillar una arma. Tio, en sèrio m'estàs dient? No seré jo l'home més afortunat del món? M'estic creient. Estic creient i molt. Perfecte, m'encanta això, És a dir, si em trobo a un, aniré a trampa. Bueno. És a dir, això, ninja, apenas ho fa contra els més noob. I jo, bueno, vale, bé, ja tinc una arma. Encara que un subfusil s'hauria de fer. Un altre fusil de salto, no. Sort que ningú ha anat aquí, O no, molta gent. Fusil de salto con mira tèrmica. Però bueno. No crec utilitzar-lo molt. Vale, hi ha un pau. Vale. Això m'agrada, No! En sèrio que aquests zombis... Quan treuen els 5, no? Perquè és que si traiessin 30, per exemple... Bueno... Sí, és el bo que almenys... Troba un poc. Ha marcat d'això el Blake? I el cel s'està fent enorme. Segurament al final de la temporada serà el cel, però lila, directament. Tot lila.
Bueno, pues... mi gozo en un pozo. No hi havia ningú. Ara vaig a això era la zona 8. La zona que no sé vocalitzar. D'acord, aniré aquí i allà. I els costats. Perfecte. Hola, papà. Sí que estic gravant un vídeo. Hòstia, ostres. Va, això així. No em diguis que és... Oh, té de policia. Merda. Tio! M'acaba de rebentar. Hòstia, m'he posat nerviós. Fem una última partida. No sé quan porto de vídeo per això, però bueno. Fem una última partida i... ja està, tio. Que malament ho he fet, de veritat. Em posa nerviós, volia picar la cull i he picat el tab, el tabulador, que se m'ha quedat. A més em passa molt això de que pico la tecla del costat. El que sigui, en lloc de la D, la S, per exemple, o de la Q, el tabulador, com m'acaba de passar. Però pots utilitzar la paravela quan vulguis, és a dir... Està bé que posin un modo solitario que pots utilitzar la paravela quan vulguis. Bueno, per si de cas no ho provaré massa i no sé que allò ha sigut un bug i realment no, em mati, o no sé. Vaig a comprovar ara. Ara no m'ha deixat. Suposaré que no. Salto cap al principi i bueno, cauran aquí 20.000 persones, però el bo és que a males hi ha la runa i el ciutat, així que si veig que cau molta gent a les runes o gent abans que jo, o que on jo estic no veig visualment que no hi ha cap arma, doncs vaig a l'altre lloc. A veure, hi ha bastants cofres, per ell. D'acord, això m'agrada. Per aquí. Vale, dos hòsties. Mira, una altra aranya. No, tío. He volgut a ser. Bueno, a veure... Bueno, de nou. Última, ara sí. Última, en serio, ara sí. Ostres. Bueno, ok, una mica. La última la farem al pico de... Venga, el de l'hamburguesa. No, el de Cenicienta que m'agrada. El de Cenicienta m'agrada. Vale, perfecte, va. Conjunt aràcnido i pico de Cenicienta. Ay, de Cenicienta, Ay, tío, Caperucita Roja, hombre. Cenicienta, yo diría.
han penjat com a fantasmes, saps? Ah, i que et donen madera adicional, però... Què és això? Corxats al principi perquè no se us faci passar. Cap al principi. Si no males vaig a la societat i... Vale, saltant. Perquè sí que arriba el primer, he de saltar ja. Sé una mica... Ja? Una cadella. Ah, però arribo perfecte. Aquí sí que ara no tinc marxa d'arbre. És a dir, vull dir, si hi ha algú que ha caigut als meu, sí que ja no puc dir, però no. Doncs vaig a l'altre lloc. A veure, el primer seria el primer, però no arribaria a temps. M'aniré. Més aviat també. D'acord, però... M'aniré. Suposo que aquell està matant zombis. Ves com que quan més no tu et quedes, més... forts són els zombis, no? Deixo aquí... Jo ho deixo. L'arma que millor som jo. Perquè no soc un pro, no soc ninja amb la katana, però no em dedicaré al tot. Intentaré... No, tio! No tinc madera, no tinc madera. No tinc material. Pero ella me ha visto la pesada. Ah, no, claro. Sí, ja he dit, però com m'ha pogut fer tan mal. Tio, no. Oh, que llàstima. Bueno, pues aquest és el meu vídeo i és per avisar-vos que estic bé, sabeu? També, com diem-vos, no us preocupeu, estic bé. Només que... Ja he canviat. Per cert, el 20 d'octubre no sé què passarà aquest vídeo. No me'n recordo quin dia és. Crec que avui és dia 24. Bueno, el que sí. El 20 d'octubre va ser el meu aniversari. També... que no he gravat cap vídeo, però... Sé que ha passat molt temps. No només un dia o dos. Però bueno... Això que ha sigut el meu aniversari... També... positiu. I he estat liat amb els exàmens i tal. Espero que us hagi encantat. Intentaré fer més vídeos. Tinc un vídeo que vull gravar però encara és per l'iPad. No sé com gravar. Estic buscant apps. No m'he encantat però... Vaig estar dedicant aquí a fer una matança de zombis. Si algun dia s'ataquen els zombis, ja sé a qui cridaré. Bueno, i això, que espero que us hagi encantat aquest vídeo reaccionarà de Bueno, aquest està decidit en matar. Diu que em dispara. Si hi ha alguna missió de matar. Ja està ja. Bueno, que sí. Espero que us hagi encantat el vídeo de la gent com és la nova actualització, que jo no la coneixia. I ens veiem en un pròxim vídeo. Adeu!